any més ho hem tornat a aconseguir, aquesta 12a edició. Hem tornat a omplir la plaça de Can Màrius d'emoció, de solidaritat, però a uns nivells que es podia tocar, com aquell qui diu, i això és molt difícil d'aconseguir i l'Oncotrall ho aconsegueix gràcies a tots vosaltres. Per tant, des de l'Oncolliga jo només puc dir gràcies, gràcies, gràcies i sobretot que hi disfruteu moltíssim, que amb el vostre esforç Oncolliga podem permetre'ns d'ajudar molt i molt al malalt de càncer i els seus familiars. Soc en Pitu, vinc amb l'equip de bombers de Palafrugell. L'any passat ja vam participar i aquest any és el meu primer any de cap de parc i arrosseguem el parc per participar a l'Oncotrail, portant un equip per córrer, participant en el dispositiu i ajudant com a bombers en tot el que podem. I fins ara està anant molt bé, estem fent molt d'equip, estem molt contents i molt orgullosos de participar en aquesta edició de l'Oncotrail i seguirem els propers anys segur. Som de Cala en Cala, som de Palafrugell, hem viscut la Onco des que érem petites, sempre a Can Màriu veient la sortida, més recentment seguint els nostres amics, animant-los, anant a Llafranc, anant als avituallaments on podíem, sempre els anàvem a veure i just l'any passat, ara fa un any, vam dir nosaltres també volem fer això, ens sembla super... És que volíem fer-ho i aquí estem. Apunteu-vos, crec que és una experiència superguai i poder-ho viure des de dins és que no té preu, és increïble. Cosins, per dir-ho d'alguna manera, i el grup de sèniors és el que arribarà ara, que són tiets i pares, bàsicament. Llavors, es tracta que nosaltres ens anem una mica més a la idea, per dir-ho d'alguna manera, i acabar de retallar temps, però l'objectiu és acabar, Sí. L'objectiu és haver estat aquí, disfrutar el dia, ajudar i contribuir amb la causa i acabar, com a repte personal. Anem a córrer perquè és que no podem percebre un altre any sense fer l'Oncotrail. Per què? Perquè és una causa benèfica que ajuda en contra d'una malaltia que és maleïda, que malauradament ens passa moltes vegades al nostre costat i que no la volem veure més. Per tant, hem de venir a córrer, hem de fer molta difusió, no només de la malaltia, sinó d'aquesta cursa, perquè la gent s'acosti, sigui més humana i puguem lluitar contra aquesta indesitjada malaltia. Som la colla de l'Albert. L'Albert no va ser temps de fer-la i la volia fer i és un repte i una aventura que val molt la pena i per això la fem, per ell i per tots els que no han arribat a temps a fer-la, per l'Oncolliga, per l'Oncotrail i pels que no hi són. Repetim, un any més, és el segon any que fem aquesta cursa per la bona causa. Ens vam trobar amb un cas molt proper amb les famílies de l'escola a la Vall d'Osó i va ser quan ens vam animar a formar part de tot això. I què dir-vos, que tenim moltes ganes, molta trempera, les cames no sé si ens seguiran, però el cor està aquí amb tota la gent que ho necessita i anem a per ells. Oncotrail! Aquest any per mi és la primera vegada, és una mica emotiu i m'he volgut apuntar perquè considero que es necessita
molts diners per la investigació del càncer i per mi és una que suposo que tots ens hem d'implicar. De veritat, moltes gràcies per donar-nos aquesta oportunitat. El recorregut de moment és molt maco, els paisatges són espectaculars, l'organització és perfecta i l'ambient és immillorable. Ja tenim un altre equip aquí! Això sí que és un equip, tots quatre junts! Endavant tango 3, aquí tango 8. Vale, em pots confirmar els equips que han passat per pals? Sí, mira, han passat 270 equips ara mateix i en queden 73 equips. Perfecte, gràcies per la informació. Molt contents. Contents per què? Van començar el primer any, la primera edició, l'any 2013, amb 45 equips. Ara, al cap de 13 anys, estem a la 12a edició i portem 343 equips i, fins a aquest moment, més de 422.000 euros. El qual això és molt maco, molt engrescador, perquè realment demostra que la gent és molt solidària, amb ganes de col·laborar i amb ganes de fer coses. Bé, gràcies a tots per ser-hi i esperem que tornem-nos en una altra edició.